L'actor lloretenc Paco Moreno estrena la seva primera creació com a dramaturg aquest divendres a l'Espai Off del Teatre del Lloret de Mar. L'obra, que també dirigeix, porta per nom Uban. És una recreació sobre una experiència personal d'un viatge a Berlín. Una experiència que ha portat a escena amb l'actor també lloretenc José García i amb Cristina Catalán com a ajudant de direcció. Un treball de la Caravana de les Arts. Mira, et parlo de l'Espai Off. Nosaltres participem com a la Caravana de les Arts. Fem una obra de teatre que es diu Uban. Uban és el primer, diguéssim, espectacle professional que té la Caravana de les Arts i realment m'estreno com a director professional en el món del teatre. Uban el que té d'especial és que és una història real, és una història que li va passar a un company de professió de teatre i parla d'un noi que viatja a Berlín i es porta un record molt especial cap a casa. L'obra es farà al Puntet i s'inclou en la programació totalment alternativa de l'Espai Off, amb la fórmula de taquilla inversa i sortint de l'habitual espai que representa l'escenari del teatre. Una iniciativa que valoren des de l'entitat. Jo crec que sí, perquè normalment al teatre no vull dir que va sempre la mateixa gent, però sí que és veritat que quan l'apropes et trobes a gent diferent, que normalment no trobes en el teatre. Gent jove, alguna vegada ens ha passat que trobem nois de 15 anys veient una obra, un off, i clar, un noi de 15 anys normalment no va al teatre a veure teatre. Uban, per tant, es podrà veure aquest divendres al Puntet a 15:15 del vespre.